Ay, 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 mi gato hace, ay, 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 Uy, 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 mi equipo hace gol, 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 gol. Home, però si tenim els protagonistes del derbi aquí, Quique Sánchez Flores i Luis Enrique. Va, pues faig la foto que no es va fer dissabte, va. Este no quiere. Le da miedo hacerse fotos con gente guapa por si la gente compara. Sí, para guapos los goles que os metimos ayer. Qué listo. Listo, ¿qué dices, George Lucas? Sí, vale, nois, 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 impregneu-vos de l'esperit nadalenc i feu-vos la foto, sisplau. Mira, aquí mateix, poseu-vos aquí. Va, que us faig la foto. Digueu, Lluís! Ja està. A veure. Me encanta, pero te has movido. Què dices? Te has movido. Home, Iniesta, escolta'm, els teus peus, eh? Quina gran jugada la del segon gol. No, no, no hace falta que te genuflexiones, y todo el mérito fue de Leo. Ui, el Leo Messi, si estigués aquí, no et dic el que li faria. Ai, que caro. I jo què, eh? Tu què? Jo què? Tu què, Paco? Què? Ui! Que vas marcar contra l'Ali. Clar! Escolta, molt bé, estem molt contents, eh? Eh? Sí, estamos muy contentos. Estoy, vamos, un ataque de euforia. Gràcies. La veritat és que va ser un gol decisiu. Home, decisiu, decisiu, va ser un partit amistós. Per això, decisiu per a mi, perquè si no marquen en un amistós, me deixen a Qatar. Que carai, Paco, des del primer dia que tenim preparada una festa per celebrar el teu primer gol. Sí. Que passin les majorets! Bé, sembla que han estat esperant una mica massa de temps, oi? No patisques, Joan, no és temps de desanimar-se. Ara és un moment d'alegria, arriba una data molt especial. Sí, el Nadal, podràs anar a València a celebrar-ho amb els teus. Que no, jo parlo de la tornada de Copa contra l'Hèrcules al Camp Nou, a veure si m'estrenen un partit oficial, che! Paquito Alcácer! Pues la verdad es que a mí estas mayores me parecen muy animadas. Me las voy a llevar el día 24 a Fuente Alvilla. Vamos, van a ser el alma de la fiesta.